primers anys són els més importants. Són els anys que es creen els hàbits que ens acompanyaran tota la vida. Por eso, en Casa Caridad apostamos por las escuelas infantiles para niños en riesgo de exclusión. I per això varem obrir esta escola a Torrent en l'any 2010. Una escola per on han passat ja més de 400 xiquets i xiquetes. Chloe, Mayesti, Josep i sus famílies. Perquè esta escola realment és molt més que un centre educatiu. Es una puerta para ayudar a las familias. Intervenimos con ellas a nivel individual, escuchándolas, acompañándolas, ayudándolas a buscar trabajo. Y también con talleres y formación para que puedan mejorar su vida. Y la vida de sus hijos. Ellos aprenden y nosotras podemos trabajar. Y nos sentimos acompañadas y ayudadas. L'educació és la ferramenta per a canviar el món. L'educació ens ajuda a saber el que som capaços de ser. L'educació genera esperança. Perquè el que es dona als els xiquets ho donaran a la societat. Ajuda'ns a continuar generant esperança. Ajuda'ns, perquè mereix la pena, o no?